El matí de Catalunya Ràdio. Senyor Joan Culler, president de l'Espanyol, molt bon dia. Hola, bon dia. Felicitats per la temporada que estan fent. Gràcies, esperem acabar-la millor. Arribaran a la competició europea o no? Home, matemàticament és possible i jo el que li he demanat als jugadors per la institució i per l'afició i per l'estadi i per tot és que lluitin fins a l'últim moment. Ha estat una temporada difícil perquè primer doncs, la llàstima va ser doncs, les primeres jornades amb el Mauricio Pochettino doncs, que les coses no van anar com tenien que anar, que podríem ara explicar molts perquès, no? Lesions, o que passa que el futbol ni per bé ni per mal té memòria, llavors ja no te'n recordes del per què passava alguna cosa. Hem tingut molta sort aquesta segona volta amb les lesions, hem tingut molta sort amb l'Aguirre. La temporada ha sigut convulsa, la meva presidència aquests 6 mesos em sembla doncs, ha sigut molt intensos, amb canvis d'entrenador, amb tema esportiu, amb tema futbol base, i com dius tu, aquí s'hi està ajuntant doncs, tota aquesta crisi, que no només és a l'Espanyol, sinó que és a tota la Lliga Espanyola, on hem de ser molt rigorosos, ens hem d'apretar el cinturó, i 18 equips, ja no dic els 20, perquè ja sabem qui és que no ho fa això, doncs 18 equips hem de baixar els pressupostos, a vegades s'ha de vendre el jugador que no t'agrada, però això li passarà al València, li passarà al Màlaga, li passarà al Sevilla. Bueno, doncs estem aquest dia a dia complicat per al futbol espanyol. Aguirre el tenen renovat o...? No, Aguirre no està renovat, no està signat, però sí que et puc dir doncs, que hem anat parlant i que les dues parts, la nostra prioritat és continuar aquesta relació i jo estic segur, ara mateix, estic segur doncs, que serà així. El Fuentes aquest el fitxareu o no? Que sou de família. No. Però sé que no esteu interessats en un del Córdoba, no? Em parlen molt bé d'aquest nano, molt bé. 23 anys, més de 100 partits a segona divisió titular, amb el Córdoba doncs, aspirant sempre a pujar a primera. Bueno, tenim bé, ja veurem. En aquests moments els problemes principals és la tresoreria, el dia a dia. Nosaltres tenim una deuta doncs, gran, però que la tenim molt ben estructurada, tant amb els constructors de l'estadi, com amb Hisenda, com amb el crèdit sindicat a 24 anys. Anem complint amb tothom. En aquests moments ningú pot dir, escolta'm, aquests ens deuen. No, ho tenim estructurat, però sí que és veritat que el que es deu és el curt termini, el dia a dia, doncs, amb tema de representants, amb alguns clubs, com ara ha sortit això del TAS per al tema de l'Osvaldo, que la veritat jo crec que se n'està fent un gramassa, perquè no és allò de dir és que ens han multat amb 2 milions per l'Osvaldo, no, ja ho sabíem que els devíem, ja ho sabíem i ho teníem previst i ho teníem en tesoreria, en el seu moment no es va poder pagar, aquesta gent va anar al TAS, ho sabíem, vam anar nosaltres també al TAS i bueno, sabíem quina seria la sentència. Van posposar el pagament però ho tenen previst per fer. Exacte, sabíem que ho teníem que fer aquí. I que no teníem cap possibilitat de guanyar, ja ho sabíem, l'únic que bueno, pues, s'ha allargat en el temps i ja està, però aquest curt pla sí que és el que apreta i el que t'obliga doncs, a tinguer que fer algun traspàs. O sigui. Parlem el cap de setmana i el primer que ve és el Barça. Sí, hem d'esperar a guanyar, hem d'esperar que els altres perdin i hem d'esperar a veure també la resolució del TAS amb el tema del Màlaga i amb el tema del Rayo Vallecano. Vostè ha sigut ferm amb una política molt esportiva que és fer el passadís al final dels campions, però això li comportarà problemes amb la pròpia afició que diuen que s'hi posaran d'esquenes. Jo que m'he llegit doncs, els 11 punts, moltes d'aquestes raons és una cosa que el club ja reivindica des de sempre i jo mateix quan he anat inclús abans de president, quan anava o quan vaig també ara a la Lliga de Futbol Professional amb tota aquesta lliga tan desigual, que això és una vergonya si ho compares amb altres lligues a Europa, amb aquest repartiment també tan trecat dels drets televisius, això és una vergonya per tots. Aprofiten aquestes reivindicacions per fer això. Però jo crec que la majoria de socis, tot i que puguin prendre les seves mesures, perquè n'hi haurà uns altres que dirien que entraran tard, i uns altres probablement aplaudiran, però jo crec que tots entenen que el club com a institució ha de fer el passadís. Al mateix temps, per acabar-ho d'adobar, Colom porta la samarreta del Barça. No sé si ha pogut escoltar l'alcalde Trias i si varia una mica la seva posició després de sentir-lo amb ell. No, al contrari, encara em reaferma més perquè escolta'm, jo crec que estan buscant ara les 1000 explicacions, estan buscant les 1000 excuses, estan intentant vestir de normalitat una cosa que no ho és. Perquè no ho és. I aquí hi ha les dues vessants. Hi ha la vessant comercial, que jo crec que aquesta marca els hi ha fotut un gol per tota l'escaire, perquè la repercussió que això ha tingut, bueno, ells ho deien que feia 6 o 7 anys que hi anaven al darrere, i ho fan ara. Bueno, i per què ara sí? Però
el tema comercial, i després hi ha el tema esportiu, que jo crec que han tingut molt poca sensibilitat. I el que ens queixem, moltes vegades, els pericos, és aquesta manca de sensibilitat. Quan uns senyors se senten en una taula que són professionals en el seu sector i decideixen que això tira endavant, no pensen en les conseqüències. No pensen que pot haver-hi gent que es pot sentir dolguda, o que es pot sentir ofesa, o que es pot sentir menyspreada per aquestes coses. No hi pensen. Vull dir, a vegades, en nom de la institució, en nom del Barça, es pot fer qualsevol cosa. Doncs, bueno, jo crec que l'Espanyol ha fet el que tenia que fer, s'ha posicionat on es tenia que posicionar, i això, com diuen altres, alguns salvadors a la pàtria que sempre troben el puntet que et poden dir que això demostra que ets un club petit. No, jo crec que això demostra que som un club amb dignitat, històric, centenari, amb el cap ben alt sempre, i jo crec que seríem un club petit si no haguéssim dit res. Quan l'alcalde va a Nova York, porta una samarreta del Barça i no la porta de l'Espanyol. L'alcalde es defensava i dir, no, bueno, és que però... el nivell mundial que pot tenir el Barça potser no el té un altre club. No, no, si ho entenc perfectament. Escolta'm, que té un nivell que el Barça que se l'ha guanyat per mèrits propis i està on està i s'ha de respectar. Però jo crec que no és de justícia que amb dos equips a la ciutat tu regalis l'equipació d'un equip, per molt important que sigui. Però és que són coses i coses que van sortir, Manel, avui mateix, em sembla que era ahir, hi ha un bus turístic d'aquests que volta per tots els turistes que ens visiten, sí. Encara és el que van fer servir els jugadors, vull dir, estan allà tots amb els campions, totes les fotos, aquest és el bus turístic que puja la gent. Al final, tota aquesta gent que ve a Catalunya i que ve a Barcelona, tu no pots donar la imatge d'un pensament únic o d'un sentiment únic, encara que sigui un tema esportiu. Com es pot lluitar contra això? Bueno, home, és molt difícil, és molt difícil. Nosaltres lluitem com a mínim des de la reivindicació i des de la indignació i bueno, pues, esperem que tinguin més detalls d'ara endavant, però és que cada 6 mesos en surt una diferent. Sí que és veritat que la repercussió, probablement, si l'Espanyol sigués un club que guanyés títols i, bueno, pues, no sé si sigués al revés, algun any d'aquests que l'Espanyol guanyés algun títol i el Barça no ho fes, si hi hauria aquesta... el que estan fent ara ho farien també nosaltres. Escolti'm, li volíem fer un homenatge a Dani Jarque aquest estiu. Com serà? És a dir, qui serà el rival? Bueno, el rival és un combinat de jugadors. Això, ja et dic, ho porta 100% el tema esportiu. Nosaltres, naturalment, com no pot ser d'una altra manera, li posem a disposició del representant i de la família les instal·lacions, el personal humà, tot el que puguem ajudar. Però sí que la selecció aquesta l'està preparant el representant. Em consta que ve gent del Barça, alguns del Madrid, del València, excompanys seus, l'Oriol Romeu del Chelsea. Bé, bueno, esperem que almenys, doncs, dintre de la desgràcia que va suposar, doncs, que la festa estigui bé i que el Dani tingui el que es mereix. Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El Matí de Catalunya Ràdio amb Manel Fuentes, de dilluns a divendres de 6 del matí a 12 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.